Una caixa d'allà d'aquelles i està són aquelles. Bé, ens trobem al municipi de Subirats, el municipi més gran del Penedès, i dues característiques té el municipi conegudes, el préssec d'Ordal i ser la capital de la vinya, el municipi amb més superfície vitícola del Penedès. I a part d'una gran gastronomia, sent el Sant Pau d'Ordal seu del mercat i un centre gastronòmic de primer nivell, al Penedès. El préssec d'aquí de l'Ordal ja ve de molts anys que es cultiva, que es conreu a la zona aquesta de Subirats i Vinyonet, i va agafar ja fama sense donar-li publicitat ni nom ni res, només per la seva qualitat a Barcelona. I llavors, doncs, bueno, se sabia perquè els assentadors de Mercabarna deien aquest préssec és de l'Ordal i el comprador el comprava com aquest préssec. Llavors ara nosaltres hem volgut donar-li una imatge, una presentació més idònia del que es mereix el préssec, perquè aquest préssec és quasi com una relíquia ja, el cultiu aquest. Històricament, el préssec d'Ordal està citat, i això ho cita en un llibre del mossèn Reventós d'Ordal, està l'any 1923, parla ja dels primers presseguers que es van presentar a la vila d'Ordal, que venien del Baix Llobregat, i al mercat de Barcelona, diguem que realment el préssec del Baix Llobregat en aquells moments anava a l'exportació i el préssec d'Ordal ja s'anava a comercialitzar al mercat de Barcelona. Per això d'haver, encara que molts anys s'ha estat abandonat aquest nom, a la consciència o a la imaginació de la gent, el préssec d'Ordal no ha deixat de ser mai un producte que dius, home, on és, n'hi ha, i el donar-li altra vegada relleu i el donar-li nom, doncs la gent ha connectat altra vegada amb aquesta característica degut a la qualitat que tenia. Bueno, això és un presseguer, és una varietat de presseguer de préssec que ve a mitjans de juliol, aquest préssec. Això és nosaltres la poda d'aquest arbre la fem amb 3 guies i llavors amb aquestes 3 guies, que són les que ens alimenten l'arbre, i deixem unes secundàries que diem als costats, com a espina de peix. I no en deixem masses perquè després aquí el que s'ha de fer, al ser el secà, fer una aclarida molt ben feta. O sigui que fem caure molts préssecs perquè, esclar, el no poder regar no ens apuja i a més el mercat vol un préssec una mica, estem en un mercat que vol un préssec una mica apreciable. Bé, doncs el mercat del préssec d'Ordal, que es fa a Sant Pau, que comença per allà al maig, a mitjans de maig, i s'acaba per allà a finals d'agost. Disposa de diverses variants, totes és un préssec de secà i és un préssec de molt alta qualitat. La idea va sorgir arran que els pagesos es queixaven que des de Mercabarna es pagaven uns preus irrisoris, comparant aquest préssec, que és preciós, dolcíssim, boníssim, amb el préssec de regadiu, que evidentment no és tan bo ni molt menys. A partir d'aquí posaven tot en el mateix lloc, el mateix preu, i el préssec d'aquí no en treia cap benefici. Aquí tenim dues classes de préssec. La primera, aquesta que veiem més vermella, és un préssec d'aigua, que la seva característica és el seu gust dolç, però combinat amb un toc àcid, el que el fa un préssec molt gustós. I després, aquí al costat tenim un préssec que ara és, bàsicament podríem dir que és primerenc en la seva classe, difícil de trobar, i aquí en veiem les primeres mostres del mercat, que és el préssec de vinya, el préssec que coneixem tots de vinya, aquell groc, és un préssec també així dolç, sabrós i sobretot molt carnós. Llavors, una de les característiques comunes de les dues varietats és que són préssecs de secà, amb la qual cosa no se'ls rega, no tenen regadiu, llavors això fa que tingui una concentració de totes les seves propietats molt més extensa i el fa més gustós i més aromàtic a la vegada. El mercat consisteix, o va néixer, de cara de fer arribar el préssec que es cultiva aquí, que és el préssec d'Ordal, amb la seva màxima qualitat al consumidor i de passat també per treure als pagesos, als cultivadors, un valor afegit. Vull dir, són dos objectius, diguéssim, que el consumidor el pugui consumir en el seu punt òptim de maduració i que el pagès pugui treure també el màxim valor afegit perquè va de productor a consumidor. A partir d'aquí, què hem fet? Hem fet una cosa, jo crec que molt important. Hem cuidat molt la presentació.
O sigui, a veure, les caixes abans cadascú presentava amb caixes de pintades, amb plàstic i aquí amb unificat. Cadascú, si vol, té la seva caixa, la seva pròpia marca, però si no hi ha marca col·lectiva és Préssec d'Ordal, caixa de fusta, nova, tal com Déu mana, marcada, amb els logos, i esclar, realment això al mercat ha creat impacte. I avui en dia jo crec que després de la quarta campanya aquest any és una consolidació. Mercabarna és un producte de referència, jo entenc que sé que el mes de juny va anar molt bé, sé que és un producte que no queda, o sigui, malgrat que hi hagi molt de préssec, es ven. Llavors això s'ha aconseguit en 4 anys. Per què? Home, perquè el préssec és de qualitat. Per un municipi com Subirats, aquest mercat crea un precedent. Mai havíem tingut un mercat de fruita de la zona, no? És la primera vegada que es fa i el resultat jo diria que és molt bo, sempre es pot millorar, jo diria que cada any anirem millorant, cada any hi ha més gent que el coneix, funciona molt el boca a orella, ser d'un lloc, és aquella època, funciona dissabtes i diumenges de l'estiu, per tant, el que no hi pot anar un dissabte i pot anar el diumenge, el que no la setmana següent, i a partir d'aquí funciona el que hem dit, el client, si el producte és bo i el preu, qualitat-preu, funciona, és evident que hi tornes perquè a qui no li agrada la bona fruita. Bueno, a raó del mercat del préssec, el dia precisament que es va inaugurar el mercat del préssec van venir unes autoritats i el Santi Amigó de Calxim va fer-los un préssec tallat i el va servir acompanyat d'un vi moscatell dolç de Ribes Altes, francès. I en aquell moment se'n va encendre el llum de que nosaltres precisament tenim una varietat que és la Viognier, que està ara en vies d'homologació aquí al Penedès ja, suposo que entre pocs homologarà, i que realment dona uns aromes i uns sabors que són molt de préssec i de marcoc, o sigui, d'aquest tipus, d'aquesta família de fruita, no? I que vaig pensar que podia anar molt bé per maridar amb el préssec. I li vaig dir, no et preocupis, que l'any que ve us faré un vi especial que combini amb el préssec, no? Realment el primer any va sortir perfecte, aquelles coses que dius, penses en alguna cosa i realment va sortir molt bé. I llavors vam proposar en 7 restaurants del municipi de Subirats que maridessin el préssec amb alguna cosa, que el preparessin d'alguna manera, tant per salades com per postres, com amb el que sigui, i va funcionar molt bé, i que el servissin amb una copeta del dolç aquest, no? Tot va començar amb una reunió que vam fer amb el Pere Aguilera i diferents altra gent d'aquí de restaurants i pagesos que tenien préssec, i ens van proposar de fer unes jornades gastronòmiques per potenciar el préssec d'aquí de la zona de Sant Pau, que s'anomena Préssec d'Ordal. I ens vam fer un parell de reunions més parlant de com es podia fer, com es podia donar-hi publicitat i demanant l'ajuda als restaurants de poder crear sempre, cada any durant la temporada, un parell de plats o un plat que hi hagués el préssec. Després de 2 anys ho hem intentat estendre aquest any a tot l'Alt Penedès, i em sembla que són 22 restaurants que s'han afegit a la temporada gastronòmica, que ara justament aquests dies s'acaba, perquè ja s'acaba el préssec també. Nosaltres aquest últim any hem preparat un foie amb préssec i després també hem preparat un gazpacho de préssec amb tartar de gambes. El que portava, per exemple, el préssec amb el gazpacho, el préssec és un producte dolç i m'ajudava a contrastar una mica l'acidesa del tomàquet amb del gazpacho. I amb el foie el que buscàvem era una mica de contrast també amb l'acidesa del foie, que sempre és un pèl àcid, i amb el préssec també jugàvem amb això de donar-li una mica de dolçor i que en boca passés molt més fi. Realment hi ha restaurants que han fet unes combinacions de préssec exquisites. Vull dir, la veritat és així, tant amb postres com amb el primer plat, amb amanida, com amb segon, com precuinats, com a la brasa. És que han fet realment amb un iogurt, amb mató, unes combinacions espectaculars, no? I cal treballar-ho més. És una marca que estem consolidant, bastant consolidada, és una marca que té molt de futur, hem consolidat les explotacions que ja tenen aquest préssec, i a partir d'aquí, doncs, a veure, hi ha un tema que jo crec que queda pendent, que això és un tema que ja sí que és dels propis productors, és si es decideixen a crear, que jo crec que s'hauria de fer, la IGP, Indicació Geogràfica Protegida del Préssec d'Ordal, centrat exclusivament a Subirats i a Avinyonet. Aquest seria el gran repte que ens queda per davant.